El mercat immobiliari ha canviat molt en els darrers anys. Primer la crisi, que va provocar la caiguda en picat dels preus. Després el fenomen del lloguer turístic, que ha provocat un daltabaix en el mercat de lloguer. I la manca de pisos nous ha pujat els preus dels habitatges usats. I per parlar de tot això, avui tenim en directe, tal com vos he anunciat en començar l'informatiu, Pau Montserrat, que és economista. Senyor Montserrat, gràcies per venir en directe a Informatiu Balear. Gràcies a vosaltres. Ha canviat molt el mercat immobiliari en aquests darrers temps. Ara fins i tot tenim un element nou, que és el lloguer turístic. Què passa? Sí, ara tenim el lloguer turístic, el que fan al final és inflar els preus dels immobles. Aquesta és la raó de que a Balears tinguem un augment de l'habitatge usat molt més important que la resta d'Espanya, i és una nova realitat que els nostres governs han de fer front. És a dir, ha canviat molt el panorama del mercat immobiliari, entra en joc altres elements, però encara hi ha gent que, tot i el que ha passat, compra una casa i vol fer una hipoteca. Sí, de fet. Què és el primer que hem de mirar quan anem a signar una hipoteca amb el banc? La primera condició és que demanem una hipoteca el més baixa possible respecte, és a dir, que comprem un habitatge econòmic, que no tornem a fer els errors del passat de voler viure en xalets quan ens convé viure simplement en una casa plurifamiliar que està perfecta. I després hem d'entendre bé que demanar un préstec hipotecari és una obligació molt superior a demanar un lloguer, i per tant hem de tenir una formació prèvia i una informació sobre el que firmam que abans de la crisi no teníem i ara ja no tenim excusa per tenir. Han de llegir bé la lletra petita o ja no n'hi ha de clàusules abusives ni han de patir perquè mos prenguin el pèl? No, la tendència que mos prenguin el pèl o com a mínim que mos facin firmar el que més convé al banc segueix exactament igual. Hi ha una sèrie de normatives que protegeixen el consumidor, però la millor protecció és anar aquests 3 dies que tenim de dret a notaria abans de la firma, llegir el borrador, demanant al notari informació i si tenim dubtes acudir a professionals independents que no mos venen hipoteca sinó que mos assessoren. Han de fer molt de números. Una qüestió important és la balista. A vegades no li donem la importància que toca a l'hora de firmar una hipoteca. La balista és una garantia que dona un familiar normalment a una persona, a un companyero, però normalment és un familiar, i que ell arrisca tot el seu patrimoni present i futur. Per molt que no hipotequi la seva casa, els avalistes han de saber que assumeixen el mateix compromís que els que demanen la hipoteca si l'hipoteca no paga. Per tant, la primera recomanació és, a poder ser, no firmar mai com a avalista i, per tant, no demanar, si som els que demanen la hipoteca, no demanar als nostres pares que mos avalin. Però en el cas que el nostre pare mos vulgui avalar, que tingui clar que ha de poder fer front a les quotes hipotecàries si els nostres fills, si els hipotecats no poden. Si no podem assumir aquest compromís, no ho volem, perquè perdrà la casa els nostres fills i perdran les cases nosaltres. Hipoteca interès fix o variable? Ara estem, jo sol sempre dir la mateixa frase, que és que estem en un moment històric per hipotecar-se a tipus fixe. Mai havíem vist tipus fixe del 2% nominal, 3% TAE, com vivim ara. És un bon moment per plantejar-se una hipoteca tipus fixa. Si bé també hem d'estudiar les hipoteques a tipus variable per veure si ens poden convenir més. I ja per acabar, Pau Montserrat, economista, és el moment de comprar o esperam un poc que baixi el preu? Primera idea, no ens pensem que comprar una casa és un actiu segur. Per tant, el moment de comprar depèn de que nosaltres tinguem aquesta necessitat que sigui un primer habitatge, i sí que és un bon moment, jo dic, per començar a estudiar la compra. No tinguem pressa, no passa res perquè no comprem en el 2017, però sí que és un bon moment per començar a plantejar-se. Molt bé. Pau Montserrat, gràcies per aquestes respostes tan interessants i per estar amb nosaltres una vegada més aquí a Informatiu. Gràcies a vosaltres. Bon dia.